benvinguts un cop més a Dir a Casa. Avui farem un full body training, és a dir, un entrenament en el que implicarem un gran nombre de grups musculars en cada un dels exercicis de l'entrenament. És ideal per perdre pes i tonificar el teu cos de manera ràpida i efectiva. A més, i de manera integrada amb els exercicis principals, treballarem l'abdominal i el lumbar. Així que, si estàs preparat, comencem! Bé, tingueu preparat per l'entrenament una ampolla de litre i mig d'aigua que utilitzarem en algun dels exercicis. Comencem, com sempre, amb un exercici per pujar la temperatura corporal. Busquem una posició amb una miqueta de flexió de genoll i de maluc i busquem durant 30 segons 2 passes a la dreta i 2 passes a l'esquerra, mantenint el tronc i el tren superior estable. Bé, durant 30 segons. Recordeu que en una escala del 0 al 5 d'intensitat sempre ens mourem al principi de tot amb un 5 cap al 6. L'objectiu principal, pujar la temperatura corporal i començar a preparar el cos per un esforç una miqueta més gran. Mantenim sempre el cul a baix durant 30 segons. Bé, següent exercici, puntetes endarrere, puntetes endavant, puntetes endarrere, puntetes endavant, vale? Notareu com en aquest exercici comença a disparar-se una miqueta les pulsacions. Mantenim. Endarrere, endavant. Veieu que vaig descalç, important, per fer treballar tota la musculatura de la planta del peu, tan important i que la tenim tan oblidada. Bé, després dels 30 segons, tornem a repetir 30 segons més l'exercici principal. Primer, aquí, eso es. 30 segons, mantenim una bona activació abdominal, esquena recta, respiració constant i la posició una miqueta baixa al nostre centre de gravetat i notareu com tota la musculatura de les cames comença a escalfar. 30 segons. I el següent, puntetes darrere, puntetes davant, intentant que sigui el màxim nombre de repeticions possibles de puntetes, passets molt curtets, a una velocitat controlada, alternant peu dret, peu esquerre. 30 segons més. Últim. Molt bé. Primera part feta. Anem pels exercicis de mobilitat. En aquesta part és superimportant perquè anirem adaptant les nostres articulacions cap a la part principal de l'entrenament, que és més intensa. Bé, començarem amb una flexió i una extensió de l'esquena. Veieu com flexiona la columna vertebral des del cap fins al còccix. 30 segons. Següent. Passem al maluc. Extensió. Aquí, eso es. Màxima extensió de maluc, apretant el gluti. Posaré de perfil perquè veieu bé el moviment. «30 segons» i passem al següent. Ens estirem al terra, braços al costat del cos, aixequem la cama dreta i busquem tocar amb la punta del peu al costat contrari de la cama que aixeco. Veieu que en aquest exercici mantenim les dues mans al terra i intentem no separar el pit
del terra. Fem 5 repeticions amb la cama dreta, última, i 5 repeticions amb la cama esquerra. Aixequem la cama i busquem costat contrari. Important en aquests exercicis portar un ritme acompassat amb la respiració i sempre controlat. Ara ens apropem al 6 en la nostra escala d'intensitat. Última, 5. Bé, passem al següent, que serà molt semblant a aquest, però cap per amunt, braços en creu, aixeco cama dreta i busco tocar al costat contrari. Sense despegar els braços del terra. Cinc repeticions. Cama dreta. Canvi de cama. 5 repeticions amb la cama esquerra. Intentem tocar amb la punta del peu al terra. Quatre, última, i 5. Bé, fins aquí la part de mobilitat. Recordeu que no hi ha exercicis d'abdominal perquè els integrem dintre de la sessió dels exercicis principals. Bé, comencem amb els exercicis de tot el cos. El primer exercici és un exercici on estirarem braç i cama contrari, mantenint com a suport el braç i la cama contraris. Estiro, flexiono. Estiro, flexiono. Són 45 segons de treball, 15 de descans. He d'alternar braç i cama, així que faig 25 segons d'un, canviem, i 25 segons de l'altre. Molt important, la respiració. Controlada i que no hi hagi cap moviment en el meu tronc, en la meva part central del cos. 3, 2, 1... Bé, següent exercici. Cap per amunt. Recordeu que teniu 15 segons de descans entre un i l'altre exercici per poder o beure aigua o preparar-vos pel següent exercici. Apreteu mans contra cames i cames contra mans 45 segons. Apreta i aguanta el màxim temps que puguis. Si pots, els 45 segons, els 45 segons. Aguanta. En una escala del 0 al 10, més o menys un 5 és la força que estan fent els meus braços contra les meves cames per mantenir aquesta activació abdominal. Aguanta aquesta posició. Mantens una respiració curteta, no massa profunda. Si veus que se't carrega molt les cames, deixes una mica de que relaxin i tornes a agafar la mateixa posició i aguantes complint els 45 segons de treball. Deu, 5, 4, 3, 2, 1... Bien. Passem al tercer exercici. 15 segons, podria beure una miqueta d'aigua, relaxar una miqueta les cames. Fem sentadetes. Una obertura
una miqueta separades les cames i utilitzo els braços per equilibrar i que el meu cos no se'n vagi endarrere. Sense pressa, control, flexió, extensió. Flexió, extensió. Bé, és important que el pes es trobi repartit per tota la planta del peu i que els dits estiguin treballant, estabilitzant-me, fent força contra el terra. 45 segons. Frontal. Aguantem els últims 15. Deu, 9, 8, 7, 6, 5, controla la respiració, 3, 2, 1, bien, perfecte. Passem al següent. Busquem aquesta posició de planxa, on tot el meu cos està en tensió com si fos una única sola unitat, i buscar que la mà dreta toqui l'espatlla esquerra, sense que el tronc modifiqui la seva posició. Recorda, no hem d'anar ràpid. Has d'intentar no baixar el maluc o no pujar-lo molt amunt. Mantenir aquesta posició. Separa les cames i això t'ajudarà a tenir una millor estabilitat. «45 segons. Si veus que és massa temps, descansa, dona't 5 segons per recuperar i torna a buscar la mateixa posició fins que compleixis el temps pactat. Tres, dos, un... Bien. 45 segons, feu un traguet d'aigua si voleu, i ens preparem pel següent exercici. Tornem a anar al terra, cap per amunt, i recuperem la posició de fa 2 exercicis. Triple flexió i aplico una força en una escala del 0 al 10 d'un 5, mantinguda. Aquí, en aquest cas, ara al meu costat dret, buscarà una extensió i una flexió, mentre al costat esquerre manté aquesta força. Aguanto 20-22 segons abans de canviar de costat. És molt important mantenir la força del costat que està fixa, mà contra cama, i mantenir una estabilitat a tota la zona central del cos, que no es corbi l'esquena perquè no pateixi la zona lumbar. Canvi. Important controlar la respiració. Agafa aire dalt i treu-lo quan baixes. Agafa aire dalt i treu-lo quan baixes. Últims 5, 4, 3, 2, 1. Bien. Recorda que si necessites parar perquè se't cansen les cames o els braços, cap problema, 5 segons, però després acaba els 45 segons de treball. Important. Després d'aquests 15 segons, anem al següent. Recuperem la sentadeta i li afegim una extensió de braços, de colzes. Flexió de maluc, flexió de genoll i extensió, flexió d'ombros i extensió de canell, de colze. Aquí. Eso es. Busca una velocitat que et permeti mantenir els 45 segons
sense descans. Posaré de cara perquè em veieu millor. Recordeu la bona posició dels peus. El teu pes repartit a tota la planta del peu i els dits treballant per donar-te més estabilitat. Aquí, en la nostra escala d'intensitat del 0 al 10, ja estaríem arribant al 8. Recorda, avui, full body training, entrenament global per cremar. 3, 2, 1. Bé, tornem. Tenim 15 segons de recuperació. Seguim. Tornem en aquesta posició i ara serà el genoll el que es flexioni sense perdre la posició estable de la resta del cos de manera alternada, dreta, esquerra. Fixeu-vos que el meu maluc està sempre a la mateixa alçada que els meus ombros, les meves espatlles. Si veus que et canses, no pots més, no passa res. Descansa. Ens queden 15 segons. 3-4 segons de relax i tornem fins completar el temps pactat. Bé, canviem d'exercici. Recorda, 15 segons per recuperar una miqueta i anem a pel següent. Posició invertida. I ara busquem de manera alterna dret, esquerra, dret, esquerra. Sempre el braç i la cama que es queden fixes al centre han de fer força l'un contra l'altre. Si notes que l'esquena comença a fer-te mal, canvia i busca una extensió del taló. Mantens a força la mà contra el genoll i busques extensió. Si no, continua normal. Últims 10 segons. Tres, dos, un. Bé, perfecte. Bien, seguim avançant. En aquest cas, pel següent exercici, agafarem l'ampolla d'aigua, l'agafarem com una espasa. Ens posarem de puntetes, ajuntant els dos talons, i buscarem aquesta posició. Utilitzarem l'ampolla per equilibrar-nos, en pujar i en baixar. Busca un punt fixe davant, no el deixis anar. Tota l'estona de puntetes. I aguanta els 45 segons. Bé. Últims. 5, 4, 3, 2, 1. Bien. Perfecte. Anem apropant-nos al final d'aquesta part principal de l'entrenament. Recorda, full body training. Últim exercici en aquesta posició. Mira, mateixa posició que abans, recupera-la. Intenta buscar la mà contrària amb el colze, amb el genoll contrari.
Mà dreta, genoll esquerre, i mà esquerra, genoll dret. Intenta mantenir el més estable que puguis el teu maluc. Sempre de manera controlada. Controla la velocitat. Més velocitat no et donarà més resultats. Fixa't aquí el treball de tota la zona abdominal, tota la zona lumbar. Quan no puguis més, descansa. Ens queden 15 segons i completem el temps pactat. Cinc, 4, 3, 2, 1. Bien. Bon treball. Seguim. Recuperem posició invertida. Aquesta posició i tornem a fer el moviment altern. Fes força mentre l'altre costat s'estira. Aplica una força, si vols, una mica més que en l'exercici anterior. Recorda que si notes i et fa mal l'esquena, adapta-ho i estira el taló cap amunt en lloc de baixar la cama al terra. D'aquesta manera protegim l'esquena i continuem donant-li intensitat a l'abdominal. Últims 15 segons. Deu. Aguanta els 45 segons sense descans. 3, 2, 1. Bien. I ens apropem a l'últim exercici d'aquesta part principal de l'entrenament. Ara sí, estem en un 8 en la nostra escala d'intensitat. Repetim l'exercici de la ballarina. Utilitzarem l'ampolla, ens col·locarem de puntetes amb els talons en contacte, ampolla al darrere, baixa de puntetes, mentre extens l'ampolla i els braços. Aquí. Canvio de costat. Últims 10 segons. Intenta mantenir una respiració constant. Aguanta de puntetes els 45 segons. 3, 2, 1. Bé, i fins aquí la part principal d'aquest entrenament. Hem arribat a un 8 en la nostra escala d'intensitat del 0 al 10. Ara, amb la part de relaxació i els estiraments, hem de tornar a aquesta número 5, d'acord? 3 minuts. 2, 3 minuts, el que necessitis, fins que notis que el teu cos està relaxat. Estira braços i cames i centra't en la respiració. Escolta el teu cos, el teu cor, la teva respiració, infla la panxa i buida-la. Infla i buida. Infla i buida. Infla i buida. Recorda-li al teu cap, als teus braços, a les teves cames, que descansin. Cap fibra muscular en tensió. Li estic comunicant al meu cos
que s'ha acabat l'entrenament, que ara l'estirarem una miqueta per tornar a portar el nostre cos a aquella situació en la que hem començat, relaxada, la musculatura que no estigui tensa, i això ens ajudarà a que durant el dia i el dia de demà la recuperació sigui més ràpida. Bé, aprofitarem aquesta posició per començar l'estirament. Flexiona les cames, fes un saltet cap al costat, aixeca els genolls i deixa caure les cames a un costat i el cap al braç contrari. Fes 10 respiracions. Si ho necessites, pots ajudar-te amb la mà contrària per aguantar les cames a baix. 15, 20, fins a 30 segons pots estar estirant en aquesta posició, sempre relaxada, i busquem canviar cap a l'altre costat. Saltet, deixa caure les cames i estira. És important que escoltis el teu cor i sentis com va baixant de revolucions, com la teva respiració cada cop és més profunda, més pausada. Bé, recuperem la posició inicial. Ens incorporem i, sense més, donar-vos les gràcies, esperar que hagueu disfrutat com jo ho he fet i us espero en el següent capítol de Dir a casa.